Ai, sóc ridícul comparat amb vosaltres. No tinc nòvia. No passa res, si jo tampoc en tinc de nòvia. Jo vull trobar nòvia. Ha arribat el moment d'ensenyar-vos com es lliga de veritat. Sembla que sigui Nadal. Estic molt emocionat, companys. Vosaltres no esteu emocionats? Ei, fas molt de goig, dona! Ei, movimiento sepsi. I ara ve la millor part de la coreografia. Movimiento sepsi. Movimiento sepsi. Heu flipat, noies? Soc molt guapo, Ara sí que fotem goig. Fem una altra cara. Això sí que mola. Anem molt mudats, ara sí que fem goig. Moviment sexy, into the pelvis, com l'Elvis. Toma ja. Ara ja estem preparats. Val més que toquem el dos i anem a la discoteca, nanos. Ara sí que lligarem.